Oliva, en l'Olímpia, es feia, hi havia una companyia d'aficionats que el Gallo i els fills eren els actors principals i feien moltes funcions. Però tampoc hi havia altre tipus, les úniques activitats pues, en el teatre, quan es preparava una obra, o sea, no hi havia televisió, no hi havia... Entonces, mentre es preparava una obra de teatre, pues totes les nits anàvem al de Leonardo a ensayar. Entonces feia molta gràcia ver això, saps? I era una eixida pues, que si no hi havia això, no eixies. I anava molta gent. I era preparar, després la companyia per estrenar l'obra s'emprava per tot el poble un sombrero d'una boda, un vestit, vull dir-te que preparar una obra de teatre en Oliva era un aconteciment. I tots els anys jo penso que per almenys un parell d'obres es feia, que ho dirigia Salvador Soler. La Maciana, no, ella jo encara ahir no. En el meu recuerdo no figura. Jo sé que es dedicava a ensenyar les xiquetes a ballar, però jo no la recordo. Jo recordo que el cas era molt graciós. I també estava el dependiente de Pons, no l'has conegut tu, que este li agradaven molt els papers de marquès i li deien el marquès. I com es deia? Pues no, i és un nom que me'n recordava molt, però en aquest moment me'n recordo. El dependiente, recordes que hi havia una botiga de roba, de tela, en carrer Constitució. Ahí estava al costat d'una... Que es deia Pons. Sí. Es diu que era el... Ahí era una tenda de roba i hi havia un dependiente que esta tenda de roba era, i la gent no anava a València, estava al sastre. Anaven, compraven la roba i la portaven al sastre. I la senyora, no era d'ací, era de... Bernarda. Doña Bernarda, era com si fuera el árbitro de la moda. Dona Bernarda no estava en la tenda, però quan ja t'havia triat el traje, la mare o la germana o la dona, i si a Doña Bernarda a donar els... El visto bueno. Si valia la pena o no era adequat perquè es feien un traje quasi per casar-se i hasta per enterrar-se. O sigui que així com ara, cada setmana ja era una cosa, i els Pons que era la tenda, era una família molt elegant. Ho portaven, era una persona que donava gust, desde luego. Esta senyora estava molt pel puesto. I eren d'Oliva? Ella no, ella era d'un poble de per ahí, la Font, o la Falcofero, i s'havia educat en les Ursulines. I això entonces... Les Ursulines, els monges. Ah, les monges. Les monges. I això li donava una categoria social, fent Dona Bernarda, ha estat en les Ursulines, i el criteri d'ella era definitiu. Els cines, tanquem episodi. Sí. I en els cines estava l'Olímpia, el de Leonardo i el de Gascó. Estos tres cines. I tenien quasi tots els que érem aficionats al cine, anàvem el dissabte per la vesprà, el dissabte per la nit al de Gascó, i el diumenge per la vesprà a l'Olímpia. I si per la nit encara quedaven ganes, s'anava al de Leonardo. Però això, en l'Olímpia hi havia bono. O sigui que tu sabies sempre la teva butaca i anaven tots els diumenges per la vesprà a l'Olímpia. En un fred, me'n recordo que en el de Gascó, Salvador Soler, a voltes en el silenci del cine, els xiquets tinc els peus a 5°. Estaven gelats. Ja veus, una amiga meua i jo mos enduiem una bolsa d'aigua calenta, però vamos, l'aigua és gelada, perquè allò pareixia una nevera. Ja veus? Per això ja dic que la meva vida, comparar avui, que tots volen comoditats i penses com han viscut, i eren feliços. Perquè, veus, anàvem al cine... No coneixies una altra cosa. És que això no coneixia. I el que no coneixes, pues no ho enveges. No funcionaven
I el de Leonardo és el de la Nyevina, fent 2 dies a la setmana La mujer gratis. O sigui que hi havia moltes xiques que anaven allí i algun home vol entrar-me i entrava vaig. I quan s'acabava la funció tocava una cançó, La crema Nyevina suaviza y refresca, y esta música estaba de todo fort. Yo me recuerdo que nos acompañaba hasta casa que sentíem la Nyevina. Esta cançó me queda molt gravada. Pot cantar-la? No. Pero sí, bueno, recitarla. Pero, Un poquit. La crema Nyevina suaviza y refresca. Jo no sé més, perquè ja el dic, Ja és prou. això ja estàvem en capí. Ja no m'aplegava la lletra. La castanyera Ai, sí. i 2 o 3 paretes. I un xavo de cacau és famós, un xavo, que era una moneda de bronze, així gran, de bronze, era moreneta. I si és al descans, bueno, han d'entrar. I si és, ja el dic, un cartutxo gran de cacahues y tramosos. El que es compraba un turrón de Viena, era... Un extra. L'home de la mangante con Lidier. Un que tenía un motor. Sí, ara no me'n recordo. Era en Oliva, com si fos representant de Juanita Reina. Va venir així Juanita Reina. I me'n recordo que a veure, em va agarrar un mal de queixal fent una pel·lícula en l'Olimpia de Pont Muní, una pel·lícula que yo no sé si yo estoy condenado, algo policíaco, y em va agarrar un mal de queixal que anava en la tía Rosa y el tío Martínez. Y vam tenir que ir corrents perquè no podia aguantar. I entonces tampoc hi havia calmant, la farmàcia estava tancada. Em van posar un anís fort. Aviardent. Pues depèn que Aviardent. I em vaig estar en l'Aviardent i vaig estar una setmana en tota la galta, tota una llaga. O sigui, que eren tiempos primitivos. I les butaques. Era de madera. Y el de Leonardo estaba el que después va a tener el Bar Express, Pardí. Sí, ¿Tú las sí, Pepita Pardí. Pepita Pardí y Teresita. Sí. Pues él tenía ahí el bar y fue un café buenísimo. Al Bar Express. Allí, en el de Leonardo, a la part de fora, vale. hi havia com... Parecía del oeste. O sigui, un bar així en què hi havia homes, no sé, jugant als cartes o algo, però vamos, l'entrada del cine era, hi havia l'entrada, però tenies que passar per davant del mostrador para entrar al de Leonardo. I fa un café bueníssim. Que xulo seria. El cine és el que més li agrada. L'Olimpia era el més refinat. Sí. El de Gascó, pues, van fer una pel·lícula con las botas puestas o algo así. Pues va caure el galliner, els xiquetos pegant. Ah, sí? A cazant els indios. Eren xiquetos en el bote, tac, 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 i va caure el galliner, que era com un trosset. Al final, un trosset i allà anaven els xiquets, i va caure el galliner, no vam haver ferits ni res. Pues antes de la guerra. Sí. 35, 34, con Pepe y Memé. Y siempre anava sempre en ells. Pues mira, en el de Leonardo estava Ramon Rius, que era el pare del que és notari. Ell estava de taquillero allí. En el de Gascó, era uns familiars de Gascó, que eren germans i això, el dueño del cine Gascó, que se pensa que es diu en Gascó. Pues estos, desde luego, estaven en la taquilla, uns o altres, no hi havia uno fijo. I en l'Olimpia, pues no me'n recorde. Pare de Teresita, la d'Alfredo Martínez. Sí, que tenia que veure en el de Leonardo. Però el de Leonardo i l'Olimpia eren els dos al mateix dueño. Jo tampoc me'n recorde, però ho tinc molt present. Vivien ahí al carrer Teatre, no? I en el Gran Via què? No sé, però la tia Concha
que era tia de Chelo, Sí, de la dona de Paco. sí, Dia que tren els diners a cabassos. Però literalment. Literalment, Sí. a cabassos. Eren Tenia bitllets. cine, sí, sí. cine i baix, hi havia una pista de baile. També pagaven per anar a ballar. I diu que retiraven diners en caix, en això, en cabassos. Sí, sí. El Savoy no va estar molts anys. Jo me recordo que en el Savoy vam fer una obra de teatre, La sirena varada, de Núria Espert. Núria I també Espert i tot. una nit que hi havia teatre, era una cosa, ui, mos mudàvem, una cosa. Hi havia pocs actors, no és com ara que la gent massiva allà i